Dos cops a l'any, Lloret reviu d'una manera festiva el seu ADN mariner. El Xino-Xano, entitat que es dedica a vetllar per la memòria local, les tradicions i l'estima cap al municipi, organitza el febrer i el desembre una mostra del que havia sigut una de les maneres més tradicionals de pesca a la nostra zona. Aquest diumenge, 1 de desembre, s'ha reviscut la tirada a l'art, tot un esdeveniment que atrapa lloretencs i encurioseix passavolants. L'art és un ormeig d'arrossegament que durant molts anys va representar una de les formes que tenien els lloretencs de guanyar-se la vida. El Xino-Xano ja fa més de 30 anys que ho recorda i ho fa amb una trobada a la sortida del sol en Estrajo d'en Reiner per tirar l'art amb tothom qui ho desitgi. L'art es tira des de la platja i pot participar tothom qui ho vulgui. Antigament, a canvi, els qui participaven rebien un grapat de peix i algunes pessetes, si n'hi havien. Avui es fa per passar una bona estona i esmorzar plegats amb allò pescat a la mateixa platja. La tirada a l'art és una forma de pesca que s'utilitzava antigament pràcticament tota la costa catalana, aquí a Lloret es feia molt. És una forma de pesca molt participativa, vol dir que no hi participen només els pescadors pròpiament dits, sinó que és una fórmula que és oberta a gent de terra, per entendre'ns. Hi havia aquí a Lloret molta gent que tenien el seu tros, que cuidaven el seu tros, o inclús nanos que abans d'anar a col·legi baixaven a la platja i participaven en l'estirada, tirant l'art, i això els permetia portar un grapat de peix a casa, que moltes vegades era el que tenien per menjar. Aquesta activitat es fa per no perdre una forma de vida molt pròpia i per rendir homenatge a totes aquelles persones de mar. El Xino-Xano permet així reviure, a tothom qui ho vol, d'una manera distesa la duresa del mar i l'alegria de la pesca. La propera activitat d'aquesta entitat serà aquest diumenge amb la Fira dels Sants Metges, a la plaça de l'Església. Una mostra d'herbes medicinals, receptes i remeis casolans, així com una degustació de pastissos, vins, licors, melmelades i menjars de la nostra terra elaborats per la gent de Lloret.